L'expió Antoni Vallespí, l'exblavat que l'ha denunciat, es van enviar dos correus electrònics que acreditarien els presumptes abusos denunciats. El diari Última Hora publica avui el contingut d'aquesta correspondència, 3 dies després que el jove hagi denunciat els fets davant de la policia a una comissaria de Barcelona. En aquest correu, l'antic blavet li recorda a Vallespí que a Lluc hi havia una jerarquia. Jo era el tímid i bon alumne i tu el professor. Com volies que digués no als teus petons a les 12 de la nit? En el correu amb què Vallespí li respon, l'esprió admet que es va comportar com un adolescent sense pensar que li feia mal i li demana perdó. Li acaba agraint que això quedi entre tots dos i diu literalment: «Sé que no tornaràs mal per mal». En aquests correus enviats fa 6 mesos, l'esprió també assegura al jove que és l'única persona amb la qual ha mantingut aquesta classe de relació. La correspondència, publicada avui pel diari Última Hora, ha vist la llum 10 dies després que l'exblavet denunciés Vallespí per suposats abusos sexuals davant el Tribunal Eclesiàstic. Dijous passat, però, l'antic blavet presentava la denúncia per presumptes abusos sexuals també a la policia. Ho feia en una comissaria de Barcelona, el lloc on el jove viu des de fa alguns anys. Ara la policia de Palma serà l'encarregada d'investigar aquests abusos que, segons el denunciant, varen començar a l'internat de l'Escolania de Lluc i es varen intensificar al monestir de la Real de Palma. Uns fets que, segons el jove, que ara té 35 anys, li han deixat seqüeles i pels quals està rebent teràpia psicològica. Cal recordar que l'esprió va ser suspès de les seves funcions pel bisbe just en esclatar l'escàndol.